fan esperar i em deixen sol. Pel que fa a tu, Basili, desvergonyit aprenent, t'he d'ensenyar a ballar coix davant els coixos. Vull... No. Dissimulem amb ells per tal d'atrapar-ne l'un per l'altre. Fins i tot la dona més abrandada sent en ella una veu que li diu: sigues vella si pots, tingues seny si vols, però cal que sigui respectada. Estàs excitada, Susana? Parles sola? Cherubino di amore. M'hi apropo a poc a poc. A poc a poc. Alço la roba i veig